La cuina d'en Jaume. Sóc en Jaume Camproví, des de Sitges. Avui farem terrina de tardor, amb bolets i pernil. Comencem reunint tots els ingredients. Aquí tenim rovellons, xampinyons portobello, rossinyols, trompetes de la mort i canodrocs. Posem una nou de mantega a la paella amb un raig d'oli. Quan la mantega està calenta i l'oli també, hi posem els bolets variats. Primer posarem els rovellons i els xampinyons portobello. Han de perdre l'aigua i s'han de daurar una mica. Un moment més tard hi posem les trompetes de la mort i els camagrocs. Hem buscat bolets variats de colors diferents. Només s'han de fer una mica. I realçar el seu sabor. Hi posem pebre negre. L'all tallat a bocins petits. Fem una remenada i el julivert picat. I fem una altra remenada. Ja els podrem reservar. En un bol gran hi posem 6 ous. I un pessic de sal, no gaire, ja que el pernil ja és salat. I també els bolets. Batrem els ous i els hi posem la crema de llet. En aquest cas, era sense lactosa. Remenem els ous i la crema de llet. Hi posem pebre negre, un polsim de xile torrat en pols o pebre vermell d'Espalet o picant, una cullerada de mostassa i ho barregem. Untem la terrina amb oli o mantega.
posem el pernil des de dins, que es munti cap enfora amb un sobrant. Que es munti a sota i el sobrant a dalt. I mica en mica anem folrant el motlle, tapant tots els forats. Un cop els talls de pernil folren la terrina, hi posem els bolets. I el formatge gruyer. Acabem de posar-hi el gruyer. Ja hi podem posar el contingut del bol, l'ou i la crema de llet. Tanquem la terrina amb el mateix pernil, amb el sobrant de les vores. I si cal, podem posar un tall a sobre. Quin plat més curiós, oi? Aquest plat ens servirà com a acompanyament a una carn o a un peix, o simplement com un entrant. Ja tenim preparada la terrina. Enfornem a 155 graus, una hora, al bany maria. Passada l'hora, el traiem. I aquí la tenim. Terrina de tardor, amb bolets i pernil. I res més a dir que... molt bon profit. Em trobareu a la cuina d'en Jaume, blogspot.com.